passejant tranquil·lament. Allí vaig trobar-me en un nedant a contracorrent. Ella em mira i em somriu i em pregunto per què no. La Garrotxa és animal, mística rural, em fusiono en el paisatge com una ànima salvatge. La Garrotxa és animal, mística rural, em fusiono en el paisatge com una ànima salvatge.